Diu. Bueno, xiquets, 173 talls. Gràcies per vindre, com sempre vos he dit. Fem lo minut de silenci i després ja comencem, que hi ha un parell de temes i un parell de reflexions i mitja horeta i pa a casa. Mira, avui tenim sort que no fa vent. Un minut de silenci. Mira, avui no està el del Perelló. No. Vale. Com sempre, no hi ha cap polític. Els sabeu que estan de campanya, avui no us ho toca vindre. És que una vegada no el vaig veure i li vaig dir que no hi havia cap polític i va saltar com una llebre. Diu, estic jo. Dic, vale, vale. Va, fem-lo un minut de silenci. Vinga, minut de silenci. Vinga. Bueno, pues com us dia, tall número 173. 173. 173, que no és broma. Nosaltres constants, en la mateixa lluita, a pesar gratuïta. Estem al mes de... Ara entrarem al mes de desembre. Primer mirem el tema dels propers talls, perquè és un tema que deixem ara tancat, com diuen que zanjat. I així ja després ja comencem en tot el tema del debat i les quatre cosetes que hi ha. El minut de silenci també anava referit pel tema de que sabeu que aquesta setmana hi ha hagut dos accidents al mateix punt a l'autopista, a la P7, al mateix punt on aquelles xiquetes van tindre l'accident, el punt 333, una cosa així. La reflexió és fàcil i ràpida. Com pot ser que encara, avui per avui, sabent que és un punt negre, sabent que l'alcalde de Freginals ho va dir clarament als mitjans de comunicació i després ho van fer rectificar, que encara s'estigui i que no haguin fet cap mesura ni cap punt de parada perquè la gent en aquella zona pugui descansar i pugui tindre més seguretat. És a dir, que només s'està mirant en el tema dels beneficis i a part no s'està mirant en la seguretat i la vida de la gent que circulen. Vull dir que aquí lo que la reflexió és superràpida. Primer els beneficis, després les persones. Llavors això és una cosa que a nosaltres no ens sembla gens bé i és una cosa de que hauríem de mirar de fer-se-ho mirar. El tema dels talls, el dia 7 hi ha una manifestació a Brussel·les, cau al mig del pont. Llavors la nostra proposta, si us pareix bé, era passar i fer només dos talls este mes de desembre. Un tall seria el dia 10 aquí a l'Ametlla, que seria dissabte. No, no, no. Ui, per un. El dia 9... 9 i 16. 9 i 16, molt bé. El dia 9 aquí a l'Ametlla, dissabte a les 3 i mitja, perquè com s'anirà reduint el tema del sol, ens faran fer ja a les 3 i mitja. Seria com si diguéssim la despedida del tall este de l'any 2017. Llavors la setmana següent, el dia 16, també a les 3 i mitja, la faríem en posta, perquè hi ha una persona que té el mono de poder estar, que és la tia Llorenç, que per temes de laborals no pot vindre, llavors doncs, bueno, faríem un tall al mig, que seria en posta, i així també ell dissabte també podria estar i podríem mirar de veure si podem fer un final de festa, festa entre comilles, un final de talls del 2017 allà en posta. La setmana següent ja venen Nadals i tot el que hi ha, l'altre ja són cap d'anys, després ja venen Reixos, i nosaltres no estem aquí per a fastidiar ni per a molestar, estem per a vindre i reivindicar
lo que és la dignitat i lo que sempre hem reclamat, que són unes comunicacions dignes i segures. Llavors lo que no farem serà estos dies aprofitar los moments estos de Nadal, Reixos i Cap d'Any, que la gent que lo que vol circular i vol arribar a casa i vol estar en família, no anirem a ficar malestar a la carretera, perquè nosaltres no és la nostra intenció. La nostra intenció, ja us he dit, és específicament reclamar la dignitat i les millores en infraestructures en aquestes terres. Llavors jo crec que el més convenient és l'últim dia, el dia 16, fer el final de l'any, i llavors després de Reixos ja tornar a emprendre una altra volta els talls, i suposem que hi haurà ja un nou govern a la Generalitat, i a veure si podem sol·licitarem i podem tindre alguna reunió en el nou conseller d'Obres Públiques, bueno, el tema de mobilitat, de territori i sostenibilitat, i a partir d'aquí, pues, bueno, anar pues, una altra volta, vendre'ns el nostre missatge i anar a esperar que això porti a bons fruits. Ja dono paraula, ja no m'estic més, dono paraula a Mario. La setmana passada, al mig de l'autopista AP7, anat a fer pastes. 150 persones cridaven: l'AP7 serà sempre nostra. Lo dels carrers, els carrers seran sempre nostres, ha mutat cap a l'AP7 serà sempre nostra. Vale? Com? Nostra o de qui? Nostra, no nostra. Nostra. Vale? O sigui, hem de fer la lectura en positiu. Si anem carregats de passat, no avançarem cap al futur. O sigui, l'AP7 serà sempre nostra, vol dir que l'AP7 d'entrada ja és nostra, encara que la gestione una concessionària que fa, doncs, quants anys fa? Del 98, no? Que se'n butxaca cada pujada i baixada de barrera. Ara mateix estan renovant o pensant de renovar o fer una OPA sobre Abertis, Atlantis i Florentino Pérez. Sembla que el govern central li vol donar també al senyor Florentino el gran negoci de l'extorsió de la lliure circulació per les nostres carreteres. Tots ho sabeu, tenim un estat que està ara recentralitzant i privatitzant tot el públic. Han arribat fins a l'extrem de ficar el cas català per davant i tancar el govern per tapar les seves vergonyes, la Gürtel, totes les seves trames de corrupció, i l'estratègia és clara per part d'ells, i és esclavitzar el seu poble, vale? I quedar-se totes les infraestructures que han pagat nosaltres a nivell públic. Per a mi, com a ciutadà, és molt significatiu que la setmana passada se saltés a l'autopista en tots els riscos que això comporta, vale? Ja veurem com venen les repressions, perquè s'està dient que estan buscant els responsables, vale? I vam fer un acte de valentia que fa anys que estem dient aquí, vale? De tallar la AP7. No ho hem fet mai perquè som quatre gats i en seguida mos trobarien i mos tancarien. Jo personalment no vaig ser dels primers a saltar l'autopista. Ja em vaig a guardar la rereguarda perquè som cares visibles i saben on te fa mal i aquí trobar quan volen arribar i reprimir un moviment social. Home, els Jordis van ser dels primers que es van reprimir. Molt bé. A les 5 del matí, a l'Ampolla es va tallar l'autopista, jo no estava. I a les 3 de la tarda es va tallar l'autopista, jo no estava. Vale? Vaig arribar després. Tot i així, els Mossos d'Esquadra, com me van veure arribar, me van cridar de part i van demanar que me dies en la gent que estava al mig de la carretera per negociar els talls una vegada ja estava l'autopista tallada, no? Què vol dir això? Que mos tenen com a mediadors en el conflicte de les infraestructures, per lo menos al nostre territori. I això mos ho han guanyat cada dijous aquí. Per a mi no és gens agradable que et critiquen pel nom, la policia, i que et digui, vine, paga aquí. Jo era un mes i anava a fer la meva feina, que era la càmera, vale? Però bueno, me vaig sentir la responsabilitat, per l'experiència que tenim, de fer interlocutor entre els Mossos d'Esquadra i la gent. Allí hi havia de tot, gent cívica i gent follonera. Nosaltres hem guanyat molt en civisme. Potser mos passem i tot de ser cívics. Som molt pacífics, i està bé, vale? Però allí hi havia gent que estaven més per fer mal i per anar de festa un dia que no per la faena, d'acord? Però no s'han sentat altres vegades. Bueno, aquell dia allà. Aquesta gent se la va aïllar i se la va controlar de dins de l'organització, i bueno, van ser els dels últims a abandonar l'autopista. Quan se va demanar per part de Mossos que s'obrigués un carril per a passar els tràilers,
no volien de cap manera obrir este carril. Se va tindre de mediar els Mossos per, ja sabeu, estaven els antiavalots a l'autopista, al peatge de l'Ampolla, estaven a punt d'intervindre, i entre aquesta estira de ronça els Mossos se va guanyar doncs, ni més ni menys que 5 hores. Vam tindre la carretera tallada de les 3 de la tarda fins a les 8 i mitja de la nit. Jo em penso que això és un aconteixement que mal mos pese als que tenim el protagonisme d'allà a la Nacional 340, se va aconseguir la setmana passada i va ser important. Per la causa del Jordi, sí. Per la causa del govern a la presó, sí. I el govern a l'exili. Però també per la causa de les infraestructures. Ja us dic que se va cridar l'AP7 serà sempre nostra. I això crec que és un precedent important a tindre en compte. Vale? Només us ho volia transmetre perquè, bueno, se van tallar l'autopista es va tallar 3 cops, no 4, 3 pel matí, a l'Ampolla 2 vegades i a Camarles una altra, i una per la tarda de les 3 fins a les 8 de la tarda, que va ser a l'Ampolla. I bueno, dir-vos que vam tindre els conflictes típics dels camioneros o l'alemana borratxa que et ve a cantar a les 40, també vam tindre moments molt friquis com gent que es foticava a Manolo Escobar d'un drap a dins del cotxe per a fotre els catalanistes, bueno, feia riure, la veritat, i algun moment de tensió en algun camionero que va intentar trencar el cordó en el propi camió en Cuba i amenaçant-nos de mort. Això també va passar a Camarles. ¿Vale? Bueno, dir-vos que d'això, que hi ha una massa social al carrer, a veure quant dura, que el tema de les infraestructures és important, i és important, jo el dia que es va tallar l'autopista, el dia abans vaig preguntar si feia falta baixar la pancarta. En seguida em van dir que no. ¿Vale? Llorenç em va dir que no sabia de més clar. Bueno, que sapiguéssiu que la gent cridava la P7 serà sempre nostra. ¿Vale? Jo estic a favor de no mesclar les lluites, ¿vale? Però el que sí és cert, que si un dia es talla l'autopista i nosaltres tirim això aquí, ¿vale? Aquell dia hauríem d'anar tots allí, en pancarta o sense pancarta. ¿Vale? És la meva opinió personal. Jo hi vaig estar-hi i em sento molt satisfet d'haver participat en l'estatge de la AP7. Gratuïta, ja. I fins aquí m'estenc. Com pot alegar, no? ¿Vale? O sigui que hi ha dues opinions que aquell dia que van quedar ben... Jo crec que no s'ha de mesclar el tema de si som o no som independentistes en el tema de si tallem o no tallem la carretera perquè la tallen uns o els altres. O sigui, aquell dia es tallava l'autopista P7 per una causa que és la llibertat de la gent que està a la presó. Però es tallava l'autopista P7, collons. Aquesta pancarta es fa molt bonica allà enmig. I hem sumat moltíssima gent. Moltíssima. I és una crítica... La gent de l'Ampolla i Camarles estan més motivats. Potser hauríeu de provar de fer els talls allà des d'aquí. Ella sí que van anar, no esta vegada, una altra vegada van tallar aquí l'autopista de la Vila. Aquí sí, però allà no ho sabia. Doncs bueno, doncs això, es va tallar l'autopista i va anar molt bé. I hi havia gent tots els pobles, d'acord? O sigui, si el debat d'este moviment social ha de passar pel tema, per sobre del tema del país, o sigui, jo ho sé diferenciar. Jo ho sé diferenciar. Si la gent que no es considera independentista no ho sap diferenciar i prefereix no mobilitzar-se, el dia que toca tallar l'autopista, doncs jo m'he decepciono, la veritat. Jo ho veig així. Vull dir, estem luchant en una lucha transversal per un canvi en esta democràcia. Un dels problemes que tenim greu és este. Collons, el dia que es talla l'autopista, què collons fotem a casa? Estarà, ha sigut molt fàcil tot. I dir, demanem permisos i tallem la Nacional 340. Vale? Està molt bé, ho féssim així. I sempre que he pogut, jo he vingut. Però collons, quantes vegades han tallat l'autopista? Quantes vegades han tallat l'autopista? Quantes vegades ho han fet? Marxes lentes per l'autopista, en este moviment social. Doncs bueno, jo us dic, el dia que es va tallar, crec que va ser el dia, quin dia? El dia de la vaga nacional, el dia 5, 8, 8, no? Sí. Jo vaig ser dels últims a arribar, però hi vaig estar. I m'ha agradat que esta pancarta estigui al mig de l'autopista. M'ha agradat molt. Vale? Ja li pots traslladar a Llorenç i a Enrique i a tota la gent que pensa diferent a mi. Passa que és un tema delicat el que tu dius. Has de tindre en compte que de la mateixa manera que pogués estar esta, també se'l podria demanar als extrems dignes, als del trasbassament... Pues tard o pronto mos tocarà sortir tots a la vegada. Que si es fes una manifestació a nivell de reivindicacions globals del territori, Castor, Tres Dignes, AP7, jo trobaria molt bé de nosaltres manifestar-nos en una manifestació democràtica exigint els nostres drets.
quan hi ha una manifestació que l'organitza un CDR o diversos CDRs, llavors te quedes en la putada de què fas. Entro al joc, me quedo fora, entro en discussions en temes dels de Barcelona, de manifestacions de la Generalitat, perquè si et veuen allí en la pancarta hi haurà dies pues, que et diran no, avui no es pot tallar. Llavors, hauràs de decidir, tallo pues, per mil històries, perquè afecta com passa a Castelló. A Castelló no els deixem tallar. A Castelló tenen el problema de que la delegació del govern no els deixa fer els talls. I adduïssen que sí, bueno, te deixem fer el tall, però te'l deixem fer per l'antiga 340. I llavors, quin sentit té tallar la carretera, saps? Vull dir que això sí que és un debat que es podria sentar-se i parlar-se. I que sí, que les dues postures jo crec que són correctes. Jo, per mitjans meus propis, jo sí que vaig tindre que estar a prop de casa perquè no em podia manifestar. Jo sí que hagués anat com a persona pròpia, particular, al que és la tallada, perquè jo crec que per sentiment que tinc, estic més a prop dels CDRs que dels constitucionalistes, però ja ficar una lluita de carretera allí és una cosa que crec que s'hauria de parlar més en tots els talls. Si s'hagués agafat els talls i s'hagués dit, què fem? Tall, anem? No anem? Quedem? No quedem? Clar, ara s'ha vist, i el que tu has vist, de que hi ha hagut dues persones que s'han negat, o tres, va. Però clar, que no són dues o tres persones que han negat, és a dir, sinó que no hi ha hagut un debat. Saps? No, bueno, és que este debat no s'ha produït mai. Clar, però t'he dit que si hi ha un debat aquí... Què estem aconseguint estar ara? Jo no tinc ni idea del que està aconseguint este moviment social. No en tinc ni idea. És el mateix que estan aconseguint... Quina pressió fem? Pues el mateix que poden aconseguir els trens dignes, el mateix que poden aconseguir la plataforma, el mateix que... Els trens dignes han aconseguit alguna cosa, ja. Però algo n'ha aconseguit. Continuen igual, el mateix sistema, els mateixos trens. Ara han canviat perquè han augmentat, però ja estava programat, però no és perquè ells ho hagin embolcat. És com dir que a partir del dia 1 de gener els camions aniran per l'autopista gràcies a nosaltres. No, perquè no. Ja era un plan que tenien ells. Ja prefet, per què? Perquè en l'entrada dels camions per l'autopista ja saben que tenen dos puestos assegurats. Un, el que pagaran els camioneros, i dos, el que pagarà l'estat espanyol, és a dir, tots, en el tema de passar per allà. Aquí què haurem aconseguit? Que el que hauran aconseguit és que ens dividiran, sí que és cert, que el que ens faran serà dividiran a Terres de l'Ebre, perquè els que entrarem des de Peníscola hasta l'Hospitalet i sortirem hasta l'Hospitalet, els de dins, els del territori, anirem gratuïtament. Llavors, claro, hi haurà gent que dirà, pues bueno, pues desmobilitzem, ja hem aconseguit el que volíem, va anar gratis per l'autopista, hasta què? Hasta l'Hospitalet. I clar, ja t'han desmobilitzat el moviment. Jo crec que nosaltres hem de continuar esperant que no hi hagués este peatge que se li lleve la concessió al 2019. I el 2019 bueno, ja veurem. Esperant mos quedarem. Sí, és que no pots fer res més. L'únic que podem fer aquí és presentar-nos com a partit polític, anar a canviar l'Estatut, canviar la Constitució, canviar totes les lleis i llavors anar a ficar les normes. Però clar, això és lògic. No vull desmoralitzar ningú, al contrari. Penso que el que està passant i el que estem fent és molt important. O sigui, la nostra funció és una i clara, és la consciència. O sigui, nosaltres mantenim la consciència sobre el tema de les infraestructures viva a les Terres de l'Ebre. La notícia no surt d'aquí, perquè si un dona compte, més enllà de l'Ebre o més enllà de les canals locals, no sortim a... És perquè a Barcelona no li interessa esta lluita. No sortim a cap banda. Bueno, sí que... El dia que a Barcelona li interessa esta lluita, és a dir, un moviment que s'ha manifestat 173 vegades no li dona la importància que té, m'estan dient que els mitjans de comunicació catalans són una basura. Per què? Perquè no informen de lo que interessa a la gent. Escolta'm una cosa. Escolta, jo parlo a nivell intern. Jo us dic que els talls de la setmana passada van sortir per tot arreu. Per què? Sí, però... Perquè quantes vegades s'ha tallat l'autopista? Però dels talls que s'ha aconseguit, amb el mateix, s'ha alliberat els presos? No. Han hi hagut amnistia? No. I estem el mateix, tenim independència? No, no s'ha aconseguit res. Simplement s'ha aconseguit de que donéssim una imatge a l'exterior de que som persones que no som els de la somriure.
Perquè, claro, però... nosaltres mos en venem, o mos estem venent, que som les de la manifestació del somriure. Si jo, si jo vaig ser dels primers i a Llorenç li vaig dir, cremem rodes, anem a cremar rodes, si és el més fàcil. Portem d'aquí, agafem els nostres tallerets, deixem les 4 o 5 rodes, fotem aquí una mica de rodeta i ja està, vindran els bomberos, vindran els mossos, mos acasaran, no sé quantos, que si la última vegada, permisos, tornem a fer-ho, sí, sí que aconseguis, sortiràs un dia a TV3, però 173 vegades estiràs aquí al carrer. Però això ho aguantem nosaltres, no aguanta la premsa. Aquell home que està sentat, jo crec que aquí no vindrà. Sí, sí que han de començar a córrer moltes vegades. I llavors pues, és buscar un equilibri una cosa, Àngel. Entre el que és manifestar-se, fer recursos, protestar en el Parlament, que saps que hem anat al Parlament i te presentes allí i amb tota la pressió del món i amb tot allò, allò i te donen pel que te donen. La gent, desgraciadament, en aquesta Constitució espanyola, en aquest entorn que hi ha, però jo crida més que ells. En aquest entorn que hi ha no tenim la força, per què? Perquè no és una democràcia participativa. És a dir, és una democràcia que cada 4 anys votem i després au a la merda, està d'aquí 4 anys. I clar, com que no tenim, per la democràcia que tenim establerta, no tenim la força de la ciutadania de poder canviar, és a dir, jo sempre he dit que si un govern està elegit per 4.400 vots a un ajuntament, si tu aconseguixes 4.400 una firma, que sigui suficient per obligar-los a canviar la llei. Per què? Perquè tens més. Per a mi és una participació, una fórmula participativa. Llavors sí que té de que en compte la gent. Ara no, està d'aquí 4 anys. I poden estar aquí tirant milles i tirant hores hasta que se'n cansen. I si nosaltres ho podem fer-ho. Allí hi ha un home que d'aquí un ratet me dirà, fora, mos podem quedar aquí. No, no, és que no. Vull dir, què farà? Pues comunicarà, vos prendrà el nom. A veure, hòstia, tu ets Mario, vale, Mario. No, a mi no cal que m'aprengui. Talla la carretera, val, no sé què. I este és l'amic de Lorenzo, perquè a mi sempre em coneixen per l'amic de Lorenzo, però em dic Àngel, eh? L'amic de Lorenzo. I llavors resulta que al final acabarem, pues, este home en 700 euros de multa o 1.000 euros de multa, jo 1.000 i pico més, estan al paro i no sé què, pues jo no m'ho puc permetre. Les condicions... Joseret sí, que Joseret ne té, que ell ne toca. No, però això està... Ne toca de dinerets, és com si... Això està clar, però a veure, jo el que dic és que la conjuntura de país que tenim ara mateix és suficientment greu com per sumar-nos a tots aquells talls de carretera que es fan al territori. O sigui, el tall del Canà que es va fer el dilluns passat a les 6:30 del matí, jo vaig estar allí. Allí no hi havia ni Mossos, ni hi havia locals, ni hi havia ningú. Ja, perquè em van trucar. Allà ho va tallar la gent de qualsevol manera, que jo no vaig estar a l'acord, jo estava allà en la càmera filmant-ho. A mi em van trucar i em van dir, sou vosaltres els de la P7 que esteu tallant la carretera? Dic, no, nosaltres ni ho sabia. Bueno, sí que ho sabia perquè nosaltres ho sabem. Però dic, no, que nosaltres no sabem res d'això. I definitivament, però el cap dels Mossos de Tarragona em va trucar en seguida. Em va trucar tu, sí. Bueno. Jo el que dic és que, a veure, no sumar-nos a la iniciativa de tallar-la, però sí que si l'acció s'aguanta unes hores, vale, s'aguanta unes hores, jo crec que és interessant per les futures mobilitzacions que puguin vindre, aquesta pancarta també estigui. No esta, la de l'aigua, la de les nuclears, la de Càstor, al fi i al cap això és una lluita transversal d'un territori oprimit, que és Catalunya i sobretot Terres de l'Ebre. Jo em moc aquí per una qüestió de reequilibri territorial, si no, no vindria. Ja. No, que... Perquè en Manolo Tomàs tinc la mateixa discussió que en Llorenç i en ells, eh? Vull dir, la mateixa. I arribarà un moment que algú haurà de fotre el cop de puny amb la taula i dir, sortim tots... I era una vaga general. Però sí. I era una vaga general, no us oblideu. És el que t'he dit jo. Era una vaga general. Si nosaltres som capaços d'articular la unió entre tots els moviments que ens manifestem aquí, seria molt més fàcil portar totes les banderes i totes les manifestacions a una sola, és a dir...